gràcies per venir a aquesta presentació de la 6a temporada de la secció de futbol del Club Esportiu Vila Olímpica. Donar l'enhorabona a tota la gent que s'ha incorporat, que són 100 noves famílies que aporten 115 nens. Només fa 5 anys teníem 4 equips i 50 jugadors. Avui vam presentar a 19 plantilles competitives amb 310 jugadors. Una passada. Però també, sobretot, felicitar la gent que porta moltes temporades i que també ha repetit i ha confiat en la nostra tasca. El meu club esportiu Vila Olímpica, els colors que portem dins el cor, serem jugadors i afició. Per ser campions, el meu club esportiu Vila Olímpica, un equip dins i fora del camp. Tenir un club que sigui respectat i admirat. No volem que ens tinguin enveja, només respecte. Vull fer menció que el 70% de les famílies que porten els nens en aquest club són d'aquest districte. Però hi ha un 23% de la gent que veniu d'altres districtes de Barcelona. Però hi ha un 7% que són 20 famílies que venen de poblacions properes a Barcelona. I amb aquestes 20 famílies els vull agrair enormement el seu esforç per portar els nens des de Sant Adrià, Badalona, Hospitalet, Montcada, Pallejà, Sant Feliu de Llobregat, Santa Coloma de Gramenet i fins i tot de Castellar del Vallès. Moltes gràcies per la confiança. Club esportiu, el meu club esportiu Vila Olímpica.